Este año ha sido una travesía estupenda, mar bueno, un poquito de corriente en el Carayón, pero una gozada. Ha estat molt participativa en 450 nedadors i nedadores i baix l'incomparable marc este que tenim, que és el Penyal d'Ifac, això crec que es té que promocionar i apoyar per altres anys.